Vos presentem el curs Orientació Laboral en línia. Es tracta d'un curs tutoritzat. Els alumnes i les alumnes estaran acompanyades per una orientadora o orientador de Labora. El curs es desenvoluparà en el campus virtual Labora Orientació. Per a iniciar el curs, els i les alumnes contesten un qüestionari de cerca d'ocupació dividit en 6 apartats. I, segons les respostes, se'ls assignen continguts específics adaptats a les seues necessitats, així com també una presentació explicativa dels serveis que ofereix Labora. Els continguts que inclou aquest curs estan avalats per l'experiència dels orientadors i les orientadores de Labora. Inclouen recursos de text, esquemes, presentacions i vídeos. Els continguts es presenten en castellà i en valencià. Els i les alumnes poden comprovar el seu avanç de forma senzilla des de la secció Progrés. Finalment, el curs inclou una enquesta de satisfacció per a conèixer l'opinió dels alumnes i les alumnes.